Estem així amb Paula Sancho, la jugadora del València de Futbol 7B, que aquest cap de setmana en el torneig de València Cup ha estat elegida la millor jugadora. Enhorabona. Gràcies. Què tal t'has vist en el torneig jugant de Futbol 11? Pues al principi un poc complicat, però després ja una vegada t'agarres, tot bé. Quants anys fa que jugues a futbol? Pues 8 anys o... per ahí estarà. Abans de jugar en el València, en quin equip jugaves? El Mare Nostro i en el Sauntino. I per a tu quins jugadors són els que més t'agraden? Pues podria ser Villa, Silva i Xavi i Iniesta. Què penses? L'any que ve ja faràs també bones temporades en Futbol 11? Pues no ho sé, això ja passarà. Vale, pues gràcies. De res.